En una societat moderna com és la catalana, els sectors de la biotecnologia, de la salut i dels dispositius mèdics són els més innovadors, els que tenen major creixement i els més dinàmics. I en aquest context, l'enginyeria biomèdica és una professió clau. A la Universitat Rovira i Virgili, el curs 2017-18, en l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria, juntament amb la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut, posarem en marxa un nou grau en enginyeria biomèdica. Aquest grau s'estructura amb matèries clàssiques de l'àmbit de l'enginyeria, així com matèries de la bioenginyeria i també de l'àmbit bio. Els ensenyaments estan estructurats en 4 grans eixos. El primer d'ells seria el de la telemedicina, el segon d'ells seria el processat d'imatges biomèdiques i l'aplicació de tècniques de la intel·ligència artificial per a la presa de decisions per al diagnòstic, el tercer seria la instrumentació clínica i biomèdica i el quart d'ells seria el tractament massiu de dades i el tractament també de dades òptiques. Quan he sentit parlar d'aquest nou grau de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria, m'he mirat la seva guia d'estudis. D'aquesta manera he pogut analitzar la guia docent i les formacions que té. Penso que és un grau molt atractiu i amb moltes sortides professionals, perquè el sector de les tecnologies mèdiques avui dia és un dels més innovadors. Per tant, personalment, sí que el faria. Aquestes tecnologies òmiques, el seu objectiu és precisament analitzar la major part possible de gens, de proteïnes, de metabòlits de manera global. Llavors, aquestes tecnologies el que permeten és obtenir informació potencial de nous marcadors biomèdics, nous marcadors prognòstic o diagnòstic, o fins i tot trobar informació sobre els mecanismes de les patologies. En un hospital, els hospitals són institucions altament tecnificades, on tenim cada vegada aparells diagnòstics i de tractament més complexes que necessitem el suport d'experts en fer-los anar i en interpretar dades. Aleshores, el paper d'un enginyer biomèdic amb el manteniment, amb el disseny, amb el fer anar el dia a dia, amb interpretar dades que obtenen aquests aparells és essencial. L'avenç tecnològic és molt important en l'avenç en la medicina i en aquest aspecte els enginyers biomèdics juguen un paper fonamental per l'avenç en medicina. És molt important la relació que s'estableix entre les universitats i els hospitals per poder tirar endavant projectes de recerca en imatge mèdica, en enginyeria. L'objectiu de les pràctiques d'un enginyer biomèdic en un hospital és perquè es familiaritzi amb les diferents proves que utilitzem pel diagnòstic dels pacients, així com pel tractament oncològic. El sector industrial de les empreses que es dediquen al sector mèdic és un sector que està en expansió. Els grans avanços tecnològics estan permetent que les empreses puguin desenvolupar equips cada cop més sofisticats i més avançats que permeten el tractament de moltes patologies amb unes tasses d'èxit molt més elevades. Per tant, és un sector amb un futur molt gran perquè els grans creixements que hi ha en l'àmbit tecnològic permeten que cada vegada els equips siguin més avançats. Durant els estudis de doctorat nosaltres vam desenvolupar una eina per intentar caracteritzar millor el risc cardiovascular. Era la combinació d'una solució tecnològica a un problema clínic d'identificació de risc de tenir un accident cardiovascular en el futur. I vam decidir constituir una spin-off. Un grau com a enginyeria biomèdica podria formar-te exactament tant en la vessant de solucions innovadores tecnològiques, desenvolupament de software, com en la vessant clínica que es necessita per poder comunicar-se amb els metges. Per tant, jo animaria els estudiants que han de decidir cap a on enfocar la seva carrera professional a anar cap a un entorn com el que actualment la ciència necessita, que és una combinació de dues disciplines com poden ser l'enginyeria i la medicina.